Bona vesperon. Bona vesperon. Martí, benvingut. Bona vesperon. Dankon. Bé, doncs, què és el que veurem aquesta tarda? Avui parlarem dels pronoms i la seva relació amb els verbs, de la forma que els pronoms els hem d'utilitzar amb els verbs. Important, doncs, aquesta lliçó, perquè els pronoms i els verbs, oi, sempre, en qualsevol idioma, sempre és un dels aspectes gramaticals més difícils, però ja saben que a l'esperanto tot és senzill perquè no hi ha excepcions. Exacte. Així que... Les regles no tenen cap excepció, no hi ha cap ni una. O sigui que el que s'aprèn és per sempre, ja. És per sempre, No hem d'estar aprenent les irregularitats, sí, això s'escriu així, però d'aquesta altra manera, el verb, la conjugació de verbs pràcticament no existeixen, i per això s'ha d'utilitzar els pronoms, de fer servir molt els pronoms. Doncs ja ho saben, agafin paper, llapis i sobretot parin bé l'orella perquè el Martí aquesta tarda ens explicarà la relació entre els pronoms i els verbs. Molt bé. Ja vam repassar amb la temporada anterior la relació dels pronoms. Els pronoms, mi és jo, vi és el tu o vostè, el li és ell, xi és ella, ni nosaltres, vi, vosaltres, coincideix amb el tu o vostè, el vi, ili, ells, i gi és les coses o els animals. Llavors, els verbs, en esperanto, els presents, acaben tots en as. Llavors, per aquest motiu, és que els pronoms són molt importants per lligar-lo amb els verbs. Nosaltres, quan en català, per exemple, diem escric, sabem que sóc jo el que escric. Si dius escrius, ets tu el que escrius. Escriu, ell escriu. Llavors, moltíssimes vegades no fem servir els pronoms en la nostra parla, però si utilitzem en esperanto, hi ha la simplificació dels verbs, que no hi ha conjugació, els presents tots acaben amb a, tots els verbs acaben amb as, i els passats acaben amb is, els futurs tots acaben amb os, però hem de ficar-hi els pronoms, perquè si no, no sabríem de qui es tracta. Llavors, hem dit el mi és el jo, el vi és el tu o vostè, el li ell, xi ella, ni nosaltres, vi vosaltres, ili ells, serveix igual per ells que per elles i per les coses. És el plural. Plural és invariable. Hi ha el gi, que vol dir la cosa, l'objecte o l'animal. Llavors, els verbs amb infinitiu acaben tots en i. I llavors, per exemple, scrivi. Scrivi és escriure. Legui és llegir. Curi és córrer. Mangi, menjar. Trinqui, beure. Iri, anar. Veni, venir. I lerni, aprendre. Nosaltres hem dit que els presents acaben amb as, scribes, escriu, mi, scribes. Si el que escriu ets tu o és vostè, vi, scribes, no varia el verb. Li, scribes, xi, scribes, xi, cures, ella corre, ni, trinques, nosaltres bevem. Per exemple, ili, venes, ells o elles venen. Gi és la cosa. Gi, ires, per exemple, va. No podem dir que la cosa aprèn, que ha de ser una persona la que està aprenent. Llavors, per exemple, podem dir mi, lernes, jo aprenc. Vi, lernes, tu aprens. Li, lernes, tu aprens. Per tant, els verbs són molt senzills, però necessitem els pronoms. Ara parlarem de les salutacions, que ja les vam veure també. Bona mateno. Mateno és matí.
Tago, sense la N, tago és dia, vespero és vespre, nocto és nit. Llavors vam dir bonen, bona és l'adjectiu, bon matí, bon dia, bon vespre, bona nit. Llavors la N aquesta és la característica que té l'esperanto, que es posa una N perquè significa el complement directe, o sigui que nosaltres entenem, quan diem bon dia, entenem que nosaltres et desitgem bon dia, i la cosa desitjada és el bon dia, per tant, ha de portar la N. O sigui, si nosaltres diguéssim bon matí simplement, no desitjant bon matí, diríem bona mateno. Però, com que nosaltres el desitgem a l'altra persona, llavors hi ha la N, que ja implícit està el que hi ha un desig. Bonen matenon, bon matí, bonen tagon, bon dia, bonen vesperon, bon vespre. Nosaltres, en esperanto, la V baixa l'hem de pronunciar forta, perquè hi ha paraules que unes van en V alta, altres van en V baixa per distingir-les. O sigui, hem de dir vesperon, no vesperon, V, amb les dents, vesperon, labial. Bonen nocton és bona nit. Llavors, quan dues persones es cruzen, saluton. Salutons és salutació. També posem la N perquè li desitgem salut a la persona aquella que la veiem passar. Llavors, adieu és un acomiadament. Ja vam dir que en esperanto la pronunciació sempre recau, la pronunciació forta, sobre la penúltima vocal. Aquesta que porta el circunflex no està considerada com a vocal, sinó que s'ha d'anomenar dintre de la mateixa síl·laba. Llavors, si aquí hem de considerar que hi ha una, dues i tres, és A, di, au. O sigui, això, la A i la U a la mateixa síl·laba. I la pronunciació forta a la penúltima vocal, que és la I. A, di, au. Aquí, per fer unes frases, en esperanto hi ha unes partícules que ja de per si són interrogatives, com ara el quio, el quiu, el quil, que anirem veient, però quan no intervé una partícula d'aquestes interrogatives, hem de posar el xu. Ja vam dir que la C aquesta amb el circunflex era com una T i una X, xu, o com la CH castellana, xu. Aquesta partícula no vol dir res més que el que tenim a continuació és una interrogació. Llavors ja no necessitem aquí signe d'interrogació, però sí la posem al final. Llavors, xu la signoro staras. Staras ja vam dir que era estar dret. Hi ha les tres posicions: staras, estar dret, sides, està assegut, i cuixes, està estirat. En aquest cas, la pregunta és si el senyor està dret. Signoro, aquí veiem aquesta lletra també, aquesta J, que en esperanto es pronuncia com una I, i també es pronuncia com una I, però fa diftong amb la vocal que té acompanyada. Per tant, és signoro. Aquí, per la pronunciació, sempre la penúltima vocal, en aquest cas és aquesta O, és sin, i aquí aquesta I i aquesta O a la mateixa síl·laba, sin, jo, com si tingués l'accent aquí, ro, signoro. En aquest cas, aquí, stares, hi ha dues vocals, hem de carregar sobre aquesta d'aquí, stares. Hem de procurar que les paraules que comencen per S no posar-hi una E. Hi ha un costum de quan s'ensenya esperanto, els alumnes, quan han de pronunciar això, els és més còmode dir estares, però
hem de procurar començar per la S, stares, stares. De procurar ja de principi pronunciar bé perquè s'agafen defectes que després difícilment es corregeixen. L'afirmació és yes, vol dir que sí. I la negació és ne.